Dia 11. Resolent problemes de selectivitat. Exercici 1. Les pàgines d'un llibre han de tenir cada una 600 cm² de superfície, amb uns marges al voltant del text de 2 cm a la part inferior, 3 cm a la part superior i 2 cm a cada costat. Calculeu les dimensions de la pàgina que permeten la superfície impresa més gran possible. Resolem aquest problema d'optimització. El que volem optimitzar és la superfície del text escrit i tenim un paper i aquests marges, 2 cm al lateral, 2 a l'inferior i 3 al superior. La nostra relació entre les variables x i y, perquè el que volem saber són les mides del paper, serà que la multiplicació són 600. Per què? Perquè la superfície del total del paper són 600 cm². La funció que volem optimitzar és la superfície del text i per tant haurem de fer la x menys 4 perquè són els marges laterals de l'escrit i la y menys 5 perquè és 3 i 2, 5. I això multiplicat perquè és una superfície. Per poder ficar això en una sola variable utilitzem la relació, passem la x a dividir i així tenim la nostra relació entre variables. Aquesta y la col·locarem aquí per així obtenir una funció només amb la x. Comencem, doncs. Tenim la s, x menys 4 ho deixem igual, i aquí a la y hi col·loquem el 600 entre x menys 5. El que haurem de fer ara és multiplicar aquest per aquest i aquest per aquest, tots per tots, com es resol en un parèntesis. Per tant, x per 600 entre x menys 4 per 600 entre x menys 5x més 20. Si us hi fixeu, les x aquí s'eliminen, per tant quedarà 600 més 20 són 620, menys 5x, i això si ho multipliquem seran 2400 entre x. Aquesta serà la funció que voldrem optimitzar. Per optimitzar la funció el que hem de fer és fer la derivada. Fem la primera derivada, les constants s'eliminen, per tant aquí res, això serà la derivada menys 5, i aquí, com que és una fracció, això passa al quadrat i canviem el signe. Aprofitem per fer la segona derivada, perquè és senzilla. Aquesta constant es torna a eliminar i aquí torna a passar negatiu i serà 3 per 2400 entre x a la 3. El que hem de fer ara és aïllar aquesta equació. Per què? Perquè com que volem que l'àrea sigui màxima, l'hem d'igualar a 0. Si la igualem a 0, tenim que 5 és igual a 2400 entre x quadrat. Això ara ho canviem a l'altra banda. Passem la x quadrat a multiplicar i ara el 5 a dividir. I finalment passem l'arrel quadrada aquí. Si això ho simplifiquem, dona a 4 per arrel de 30. L'últim que hem de fer ara és veure si realment aquesta x és màxima. Com ho fem? Hem de col·locar-ho a la segona derivada, i aquesta derivada ha de donar negatiu, perquè així vol dir que és un màxim. Aquest resultat és positiu, evidentment, perquè és una distància, i si ara col·loquem aquest 4 arrel de 30 a la funció, veiem que això segueix sent un número negatiu, i això serà un número positiu. És a la 3, però és un número positiu, per tant això segur, com que hi ha un negatiu aquí, segur que serà més petit de 0 i per tant serà un màxim. Tenim la base del paper i ara ens queda descobrir l'altura del paper. Hem de substituir en la relació que havíem fet al principi de tot, substituïm la x. I per tant seran 600, 4 arrel de 30. Per simplificar això el que hem de fer és multiplicar a dalt i a baix per arrel de 30, i per tant aquí ens quedarà 4 per 30. Sí? I si això ho simplifiquem són 5 arrel de 5. Això són centímetres i això també són centímetres. Demà, geometria.